Podrem anar activada, eh, David? Això, això, amb cobra. Dios, ho he fet al revés. Els mandos, els he agafat al revés. Vaya desastre de pilot. Estàs ben assegut? Sí, però veu com vols tirar. Jo no m'he assegut bé. Pues ara quan agafem alçada... Quin desastre, tenia els mandos al revés. Ara el que no sé com t'hauria de fer perquè no ho feia. I el dels... El de les streamers i això sí que ara no sé... Aquesta no en té. No? No. I això? Això sí, sí. Giro, a la dreta. I recta. Aquí baix, això. Està una mica... Està encreuat. Hem arribat a la senyera... Directe. Ojo no et caigui el casco. Això ho deixes tu. Ara ja, a sofrir. Que justet. Que justet. Què fa? Un codi i es va apropant a la muntanya. Ja passem per allà i ja està. Aquí es pot apurar una mica més. Mira, els arbres parats. Que va, ara jo no puc fer-ho. I tot parat aquí. Que va, que vam aterrissar. Pues llàstima, perquè crec que hauria estat molt fàcil aterrar. Només que haguéssim anat una miqueta més alt, com que no t'hi ha barret, és que de tope l'has de clavar molt. Si la claves, val, saps? Ja, ja, si no, és una arrossegada de... Bueno, ja saps aterrar, no? Al fons una mica abans, havia de fer. Hòstia! Va seguir corrent... Ah, doncs que anem una mica... Hi ha massa poc vent aquí. Hi havia zero vent. Zero. És que he dit, si poso les cames, farem així. Saps? Sí. Toma por culo. Poso... Sóc ho has fet. Si no, ara ens menjàvem el terra, però... Sí, sí, sí. Dic, a tomar por culo, jo no poso les cames.